L'IB Salut ha suspès una doctora de Menorca per criticar les vacunes. Aquesta resolució disciplinària es produeix arran de les declaracions de la doctora de l'Hospital Mateu Orfila, que opinava en contra de la vacunació per prevenir la Covid-19. La Conselleria de Salut i Consum ha informat avui als mitjans que la doctora ha quedat suspesa d'ocupació per un període de 6 mesos i només cobrarà el sou base per les seves declaracions negacionistes. L'IB Salut justifica l'adopció d'aquestes mesures per, diuen, l'extraordinària gravetat de la conducta d'aquesta doctora en contra de la pandèmia ocasionada per la Covid-19.